Hello. Hello, Oliver. How was this week? The training, taking into account that there was no Thanasis and Becca was half. It was a difficult week to train. First of all, good morning. It was specific, let's say. It was definitely we had to adjust a little bit, adjust some things, and was a little bit. Our preparation for tomorrow's game was a little bit different because, as you mentioned, Thanasis was not there, and more or less Becca also. So we had to find solutions how to defend and also how to attack without them on a court. So we had a great help from our young guys from the second team. So practice went. As planned, but definitely it was a little bit different, and we had to do some adjustments. Li pregunten a Stevic sobre les absències avui no, durant la setmana de Becca i de Thanasis per lesió, si això ha estat complicat a l'hora d'entrenar. Stevic respon, hem hagut d'adaptar una mica la feina, sí, perquè no hem pogut comptar amb Thanasis en cap entrenament, i més o menys el mateix per Becca Burjanadze. Hem hagut de fer ajustaments tant en atac com en defensa per entrenar i per fer la preparació sense ells, però hem tingut una gran ajuda dels joves del B i hem hagut de fer ajustaments, sí. I mean, if you look on the other side, it's also, they're still not safe to stay in the Liga Endesa. Also, you know, it's, they still mathematically didn't stay in the league. But definitely it's going to be a very, very tough game because they are coming after the one really bad game in Murcia. And knowing this team, because I was there last year, I know that they always, it was always a reaction. Always, usually after these bad games, they play a good game. It's gonna be very tough, like you said, dangerous, tough game, because they're a little bit different team than other teams in the league. They most of their points it comes from transition, which we had some problems here against Tenerife or last game against. Malaga, so it will be a big challenge for us in this moment, in the moment how we are with these injured players. It's going to be a big challenge for us to stay together and to be a little bit smarter and to have a good game and to win an important game for our goal. Li pregunten si és difícil pel Moravan Andorra enfrontar-se al Fuenlabrada, ja que ells estan jugant estar on estan al playoff. Ell diu, si tu mires des d'un altre punt de vista, Fuenlabrada està pràcticament salvat, ja té la permanència assegurada, però evidentment serà un partit difícil perquè ells venen d'un partit molt dolent a Múrcia. Vaig estar allà la temporada passada i sé que aquest és un equip que sempre reacciona en situacions així. A banda d'això, juguem contra un equip perillós i dur, un equip potent, que a més té una manera de jugar diferent de la majoria, perquè la gran part dels seus punts arriben en transició. Això ja vam haver d'enfrontar-nos a equips així com Tenerife o Màlaga, i per nosaltres serà un gran repte aconseguir superar-los i aconseguir superar aquesta manera de jugar. Like I mentioned before, the most dangerous is their transition. So we have to be really, really focused and really good in communication for our defensive transition. Because for sure, it's like at least 40% of their points come from this type of the game. They're very dangerous outside. They depend on, let's say, three-point shot and perimeter players. More than instant players. Also, even their big guys, firemen like Sekulic and Rafael, they open the court and they shoot from outside also. So, like I said, they're a little bit different team. We're gonna have to have great communication and to really be focused for this game. Because it's for us,
it's really important for our goal to reach the playoffs. About me and my emotions, well, it's, you know, it'll be good for me to see the guys that I played last year against them, but one more motivation for me to perform good game and to help my teammates and to help Andorra to win this game, but you know, nothing more than that. Li pregunten sobre si en haver jugat allà la temporada passada serà una mica especial. Diu, bé, és especial veure jugadors amb els que he jugat, però per mi això encara és més motivació per ajudar l'Andorra a guanyar el partit. Sobre les virtuts de Montaguit Fuenlabrada, la transició, insisteix, és el més remarcable. Haurem d'estar molt bé en la nostra comunicació i molt concentrats. El 40% dels punts de Fuenlabrada arriben en transició. Després també s'ha referit al fet que els jugadors de perímetre, els jugadors que anoten llançaments de 3 punts són molt perillosos i també els jugadors grans com Sekulic i Rafael també obren el camp, per tant, també són molt perillosos. Haurem de tenir molta comunicació i haurem d'estar molt concentrats per aconseguir guanyar un partit que és molt important per nosaltres en el nostre objectiu de fer el play-off. Yeah, I mean, it's not going to be the first time that I did this. You know, like I said, all this week we were, and also the previous one, we were practicing and preparing ourselves for all these possibilities. So it's not going to be nothing strange or nothing different. You know, a lot of years in my career I played as a four, so it's nothing new for me. Li pregunten si per ell jugar al 4 serà molt diferent, diu que no, que no és gaire diferent. Hem estat preparant això tant aquesta setmana com l'anterior amb mi en el 4 i no serà massa diferent. Bon dia. Bueno, estem, apurarem fins al final per intentar que el Tanasis i el Beca pues, puguin ajudar demà l'equip, però sí que és cert que portem tota la setmana sense entrenar amb ells, tractant les seves respectives dolències. A partir d'aquí pues, hem preparat el partit amb normalitat, amb l'ajuda, com sempre fem, dels jugadors de l'equip B i res, preparats pel partit de demà. A dia d'avui sóc incapaç de dir-te si demà jugaran poc o jugaran molt o no es canviaran. La prova final la farem demà. Bueno, són lesions, són coses que passen al llarg de la temporada, que ens han passat ja a nosaltres, moltes no les fem públiques i aquestes, pues, bueno, quan són jugadors que no es desplacen com l'altre dia del Tanasis, pues, al final pues, t'hi trobes amb això. Tenim equip i amb els que hi som competirem bé. No, a la derrota a Màlaga vam jugar crec que 25-30 minuts bons i després pues, Màlaga pues, ens va superar, però no caic mai amb el tema de si falta o no falta, o els que anem preparats per jugar, per guanyar, i demà serà igual. Si tu tens un equip i et falten jugadors, doncs evidentment en teoria ets més tou. Això li passa al Morabanc i li passa al Barça. O sigui, queixa el Barça que té 15 jugadors, doncs si li passa al Morabanc doncs es nota més. Però això és bàsquet professional i això va així. No, Fuenlabrada és un equip amb jugadors experts, amb jugadors amb molt de perill, segurament l'única posició en la qual no tenen aquesta experiència, però tenen la joventut i el talent és a la posició de base, però en totes les altres posicions estem parlant de que tenen jugadors experts, jugadors amb moltes lligues importants
a Europa y jugadores que desequilibran, ¿no? Jugadores con Popovic, con Paunic, con Sekulic, Weir, que es un enorme tirador, y después la juventud a las bases, de Roland Smits, Paco Cruz, que es un referent a México. Bueno, es un equipo muy perilloso, que juegan muy bien al joc en carrera, al joc en transición, y un equipo pues, bueno, que va a comenzar la temporada jugant Eurocup, que ha tingut diversos cambios en el planter porque li van vindre a fitxar algún jugador, pero un equipo que está lluitant encara pues, per la opción de ser a playoff, un equipo pues, pues muy perillós y que cuando ve de un partido como el último, en el cual va a tener una derrota importante, es un grupo que siempre responde. O sigui que demà m'espero un equipo que sortirà amb una mentalidad muy fuerte para conseguir la victoria aquí. De aquí al final todos los equipos es juegan cosas. Nosotros ens juguem y pues Fuent les juga y después anirem a Bilbao y Bilbao es juga y vindrà a València y València es jugará cada primer y anirem al Camp del Betis es jugará no baixar y vindrà aquí al Madrid y a lo mejor también juga cada primer. Lo cual tothom es juga cosas. No només nosaltres, aleshores cada partit és una història i anem pel de demà. Anem pel de demà davant d'un equip perillós i un equip que sempre ens posa problemes i que té jugadors molt importants. Bueno, pues que correm millor nosaltres que no pas ells. Aquesta seria la intenció. Veurem, a vegades jugues a dos equips que a priori fas un joc dinàmic i un joc a camp obert i surten partits més aturats, no? Veurem quin posa el seu estil. Tenim que fer una millora amb les nostres situacions de rebot per poder pues, imposar aquest estil de transicions ràpides i amb això estem. Cada setmana treballem la defensa, treballem l'atac, treballem moltes coses. Sí, gracias.